Hola, sóc el Jesús Pardo Renom, de boladadrac.cat, i estic aquí un any més per demanar en nom meu i de moltíssima més gent que torni Bola de Drac. Ja fa gairebé 4 anys que es va deixar d'emetre i crec sincerament que no s'hauria de treure mai de la graella de la programació. Per aquest motiu demano que es torni a emetre Bola de Drac en la seva totalitat i també que s'emeti en un horari en què petits i grans la puguem veure. Aquesta sèrie ens ha canviat la vida. Quan es va estrenar, ningú s'imaginava l'èxit que tindria, però encara menys podíem imaginar que tingués més èxit i despertés més eufòria avui que en els seus inicis. Bola de Drac ha trencat barreres generacionals i per aquest motiu ha de tornar, per tothom i també per tots els nens que estan enganxats a la sèrie i que només la poden veure en castellà i la volen en català. I desgraciadament se'ls està traient aquesta oportunitat. Bola de Drac és una sèrie que aporta molts valors, com la força de l'amistat, l'esperit de superació, ajudar els més febles, no rendir-se. Són valors humans que ens ajuden molt a la nostra vida i que ens fan créixer com a persones. Però més enllà d'una sèrie de televisió, Bola de Drac és un fenomen social i cultural molt potent a casa nostra, a Catalunya. Contribueix i molt a la immersió lingüística del català. Molts nens i nouvinguts s'interessen i aprenen el català gràcies a les aventures d'en Goku i dels seus amics. La meva petició perquè torni Bola de Drac és una petició popular. Desenes de milers de persones mostren el seu recolzament per aquesta causa, reivindicant i reclamant la seva tornada. I és que volem que Bola de Drac s'emeti sempre, sent un fixe a la programació. A continuació, us deixem amb una petita mostra de molts vídeos que ens han fet arribar fans de Bola de Drac. Fans de totes les edats, inclosos molts nens, que volen que torni la sèrie. Confiem que aquest any és el nostre any. Hola a tots, soc Cristiano Casares Alou. El motiu del meu missatge és per demanar a TV3 que torni a emetre Bola de Drac i doble al català Dragon Ball Super. Ja han passat gairebé 3 anys de la seva última emissió i és el moment de que torni, per les noves generacions i per tots nosaltres. Volem Bola de Drac. També aquest 2023 s'han decidit a doblar al català les 4 últimes pel·lícules. Per tant, és una bona ocasió per emetre la sèrie. Per tant, demano a TV3 que tornin a emetre Bola de Drac Z, Bola de Drac GT, Bola de Drac Super, Bola de Drac Kai i tot. Bola de Drac. Volem Bola de Drac. Volem Bola de Drac. Volem Bola de Drac. A TV3. Ei, senyors de TV3, volem que torni Bola de Drac a TV3. Tots els nens volem que torni Bola de Drac a TV3. Ja! Els companys superguerrers ens demanen una altra vegada la nostra força, la nostra energia vital per tal de que TV3 torni a emetre tot Bola de Drac. Sí, perquè volem veure tot Bola de Drac en català! Bones, sóc en Dani, ja tornem a ser aquí un altre any, però aquest any és diferent, ja que no tenim el director de TV3, Enric Sanchís, aquest gran home que no ens volia, no volia ni a l'anime, al TV3, ni al Super 3, i ara, per sort, tenim gent jove, portant el nou canal del Super 3, que no paren de portar animes i animes en català. I només falta que portin Bola de Drac. Bola de Drac Super i les pel·lícules. Llavors, aquest any és l'any rodó. L'any que tornarà Bola de Drac al Super 3, al nou canal Super 3, a l'SX3. Podem aconseguir Bola de Drac aquest any sí o sí. Ho aconseguirem! TV3, un any més seguim reclamant, un any més seguim lluitant. Volem Bola de Drac en català. Volem Bola de Drac a totes les televisions de Catalunya. Volem tot Bola de Drac en català, tant sèries com pel·lícules. I volem que vosaltres també ho feu possible, que feu possible aquest somni, perquè seria una llàstima que no fos així, donat que Bola de Drac és un fenomen mundial
que ha marcat a moltes generacions. Volem Bola de Drac en català. Bola de Drac en català, ara i sempre. Bola de Drac Z, Son Gohan és el teu nom. Volem que torni Bola de Drac. Hola, què tal? És per si podeu doblar el Bola de Drac Super al canal Super 3, amb les veus originals del Z. Si podeu tornar a fer el Bola de Drac de Coco Petit, el Z, el GT i totes les pel·lícules. I sisplau també doblar les pel·lícules de Super. Si pot ser, sisplau, fer-ho a una hora adequada, que ho pugui veure tothom. No a l'hora boomer, que l'hora boomer només és per internet i ho mira molt poca gent. Moltes gràcies y fins aviat. Hola, buenas noches, señores y señoras directivos y directivas de TV3. Cuarto añito, cuarto vídeo para pedirles lo de siempre, que accedan a nuestra petición y compren los derechos para emitir Bola de Drac en catalán y por TV3, que no cuesta tanto, que ya son 4 años pidiendo lo mismo, a ver si no hacen caso ya de una vez, aunque sea por pesados, para callarnos la boca. Que no cuesta tanto, hombre, no cuesta tanto. ¿Qué decirles de la serie de anime de Bola de Drac? Pues una serie con unos valores tremendos, en los cuales se pueden destacar el valor de la amistad, el valor de la superación a uno mismo, el ayudar al prójimo sin esperar nada a cambio. Unos valores muy buenos para ponerles a la juventud de hoy en día, que andan todos perdidos. La gran mayoría están perdidos. Esta serie, Bola de Drac, enseña los valores más importantes de la vida, como el valor de superación a uno mismo sin pisar a nadie, el ayudar al vecino sin esperar nada a cambio, y el más importante, el valor de la amistad. Así que, por favor, señores de TV3, háganos caso ya de una vez, cállennos la boca y compren los derechos para poder emitir TV3 en Bola de Drac en catalán por TV3. Porque somos muchos. Porque incluso pienso yo que hasta ya por pesados hasta nos lo merecemos. Por favor, acceda a nuestra petición. Buenas noches. Hola, bona tarda. Faig aquest vídeo per demanar que torni Bola de Drac en català a TV3. Perquè ens agrada moltíssim. Som fans de Bola de Drac i volem que les sèries i les pel·lícules es reprodueixin per TV3 en català i que els nostres infants el puguin veure. Esperem que això es faci possible ben aviat. A que sí, nois? Sí! Visca Bola de Drac! Visca Bola de Drac! Ei, Baliga-Balagues, un any més aquí, amb en Vegeta, demanant a TV3, un cop més, que volem Bola de Drac en català, en el nostre idioma. Vinga, i si no, què, Vegeta? Què els hi fem? Què els hi fem? Doncs els estovem i llestos. Ho diu en Vegeta, no sóc jo. Ale, a prendre un got de llet calentona. Hola, ha arribat el moment de donar un cop a la taula perquè volem que torni Bola de Drac. Portem des de l'agost de 2019 esperant que la torneu a posar. I crec que els fans de Bola de Drac i els futurs fans ens ho mereixem. Així que, si us plau, us demanem que aquest any sigui el nostre any i tingueu en compte les nostres peticions. D'acord? Una abraçada. Adéu. Ei, bonics i boniques! Sí, els seguidors del Bola de Drac encara tenim l'esperança de que la sèrie de la nostra vida segueixi sent la sèrie de la vida de moltes més persones. Una sèrie que ha tingut i té la repercussió i els valors que l'han fet el que és. Es mereix que la seguim cuidant i disfrutant, tant els més grans com les noves generacions, i amb el nostre doblatge en català. Farà falta reunir les 7 boles de drac? Jo, per si de cas, ja en tinc una. Volem veure Bola de Drac a l'X3! Per favor, heu de tornar a posar Bola de Drac en català a TV3, si us plau. Volem veure la nova sèrie Dragon Ball Super en català, si us plau. Els nostres fills hem de potenciar-los el català per tal de mantenir-lo viu. Un petó. Hola, bon dia, Catalunya. Estic aquí amb el meu amic Son Goku per reivindicar que torni Bola de Drac en català. Català!
gràcies a TV3 t'hem vist créixer. Però ara, igual que la teva gran evolució, i amb la nostra ajuda, TV3 ha de poder tenir l'energia suficient per accedir al nivell de l'ultra instint. Sincronitzem la nostra força de superguerrers. Bola de drac en català, més que un anime. Força superguerrers. Volem Bola de Drac Super en català i totes les pel·lícules que no s'han doblat i tot el material inèdit. Li demanem a en Shenron que torni Bola de Drac a TV3. Hola, molt bona tarda. Soc el David i ja fa molt de temps que demanem a TV3 la tornada de Bola de Drac. I ara que l'anime està tornant, voldríem insistir una miqueta per veure si el nostre desig es compleix i torna Bola de Drac. Per molt que gent és més que una sèrie i jo crec que TV3 ho sap i espero que ens escolti i res, que esperem que el 2023 sigui la tornada de Bola de Drac. Sempre em sento atreta per aquesta sèrie perquè la fan en català. Volem que feu Bola de Drac Super al canal de Super 3. Visca Bola de Drac en català! Reaccionen, apareix! Vull que TV3 apareixi una altra vegada. Hola, bon dia. Mira, demanem a TV3 que tant de bo es pogués emitir altre cop Bola de Drac, perquè nosaltres ens vam criar en això i no va hi haure cap problema. Sé que les coses estan difícils, però estaria molt bé tornar-ho a poder reviure. Vale? Moltes gràcies. Adéu. Hola, bona tarda, i em dic Dimas i jo animo a tots els fans de Bola de Drac a fer un Kamehameha! Sobretot, compreu també les sèries i pel·lícules de Bola de Drac. Hola, què tal? Som els Hermanos Z i... volem Bola de Drac a TV3. Som-hi! Que torni Bola de Drac a TV3! Que torni Bola de Drac a TV3! Jo també vull que torni Bola de Drac en català a TV3. Si t'agrada l'univers de Bola de Drac i el vols recuperar en català, transmet tota la teva energia. Dóna'm tota l'energia per enviar-li a TV3 i que ens torni la nostra sèrie, la sèrie de la nostra vida.
Vinga, llança-la! Hola, què tal? Un moment. Baixarem una mica la música. Hola, sóc en Rafa Artís de Sant Pere de Ribes. Perdó. I bé, igual que l'any passat, m'agradaria poder, això, recuperar Bola de Drac, Bola de Drac Z, Bola de Drac GT, les pel·lícules, i Bola de Drac Super, com no, en català. Que TV3 ens torni la sèrie de la nostra vida. Per això estic buscant les boles de drac amb aquest radar, a veure si el trobo. Aquest. I aquí en tenc 5, veieu? 1, 2, 3, 4, 5. Me'n falten 2 i les estic buscant, a veure si les trobo. A veure... On està el radar? Radar, aquí. Vinga, busquem. A veure, per aquí... És estrany. Ah? Potser és aquí. A veure... Aquí en tinc una! Perfecte! On te vas tu? Quiet aquí. Recordeu que sóc invident. Aquí. A veure on t'he deixat el radar... Aquí. On està l'altre? Per aquí? Pot ser? Vejam. Aquí deu ser. Mira-la. Aquí. Ja les tinc totes. Tinc les 7 boles de drac. Vale, ara vaig invocar el Drac Xeran. A veure si ve. Drac Xeran apareix... Xeran... Aquí el tenim! Què desitges? Volem que torni Bola de Drac en català. Totes les sèries i totes les pel·lícules. I que doblin en català Bola de Drac Super. Això només ho pot fer TV3. Doneu-li tota l'energia. Que recuperin el seny i tornin a creure en la vostra sèrie. Doncs vaja. Està clar que no podrem fer res si TV3 no ens ajuda. Doncs res, què explicar? Tal com vaig dir l'any passat, vaig baixar... TV3 ha d'entendre que Bola de Drac és per nosaltres una sèrie que ens agrada moltíssim. Hi ha molts productes de Bola de Drac que es venen. Aquesta cortina d'aquí, que això l'any passat no ho tenia, és un altre regal que em van fer. I un altre regal també que em van fer, a veure si us el puc ensenyar. És això, és un vinil enorme, a veure si el puc obrir, és que estic sol i ho tinc difícil. Van sonant les músiques de Bola de Drac, A veure, veieu? És un vinil d'en Goku quan era petit, amb el núvol quinto, no es veu tot perquè és molt gran. Quan el tingui col·locat, que el vull col·locar en aquella paret d'allà, ja us l'ensenyaré. Doncs això, volem recuperar Bola de Drac.
Aquesta sèrie i les pel·lícules les estan seguint les noves generacions, terceres generacions, Nosaltres, els fills de la meva generació, i ja fins i tot nets, perquè hi ha de la meva generació que ja són avis. I la sèrie ens ensenya el valor d'ajudar els altres, a riure, a plorar, a emocionar-nos, l'emoció dels combats, les tonteries d'en Goku i companyia. No sé, què podem dir? És Bola de Drac en català i la volem recuperar. I ja heu vist que jo sóc un fan total, aquí amb les boles, ja ho veieu, el radar, en Goku i el drac Xeren per allà. Les boles de drac les tinc en diversos formats, petitetes, mitjanes, grans. No sé. És que no sé què més dir. TV3 hauria de recuperar la confiança en aquesta sèrie, perquè molta gent la segueix en castellà i estic segur que en català seguirien molts més encara. Hi ha molta gent que no és d'aquí de Catalunya i prefereixen Bola de Drac en català, perquè els doblatges estan molt més currats, estan molt més diferenciats els personatges. En castellà ho estan millorant bastant el tema de doblatges, però li continua mancant l'expressió, com en Satanàs Cor Petit, la d'en Vegeta, el Follet Tortuga, en Goku, la Bulma, en Krilin, la 18, la 17... I tenim intriga per saber qui doblarà els déus en català. Ja ho hem vist en una pel·lícula, per exemple, el déu de la destrucció del 7è univers, però volem saber qui farà els doblatges del déu suprem, el Zenosama, que diu en castellà, no sabem com es diu en català. Però necessitem Bola de Drac. I esperem que amb l'ajuda de tots aquests vídeos i les peticions de tota la gent recuperem la sèrie de la nostra vida. No sé. Bola de Drac, l'estimem i la volem recuperar en català. Sisplau, TV3, concedeix-nos aquest desig. Gràcies i fins l'any que ve. Adéu.